Barberà del Vallès. Com es pot veure en les imatges, Barberà ha canviat molt aquests anys. Abans no hi havia realment res, tot era terreny i bosc, i actualment hi ha moltes coses, com a cases i edificis. El bosc de Santiga. El bosc de Santiga està a Barberà del Vallès. Aquest bosc és molt net i fins i tot pots veure algun animal. Per aquest bosc passa el riu Ripoll. Hi ha una fàbrica al costat que es diu Lípidos Santiga SA. El porc senglar. Aquest animal és molt reconegut per als boscos mediterranis. El senglar s'adapta a tota mena d'hàbitats sempre que disposi d'una mínima cobertura i aliments. L'esquirol. Aquest animal viu als arbres. Casualment menja glans i tota mena d'aliments secs. Aquest animal és molt reconegut per als boscos mediterranis i Estats Units. Conill salvatge. El conill és un animal molt reconegut per al bosc mediterrani. Habiten en boscos, encara que prefereixen camps extensos, coberts per matolls on poden amagar-se i descansar. Alzina. L'alzina és un arbre productor. El fruit de l'alzina és la bellota. És un arbre de talla mitjana i baixa, que pot arribar a aconseguir de 16 a 25 metres d'altura. Pinyer. El pinyer és un arbre l'aliment que fa és la pinya. Ve de la família del pi i arriba als 30 metres d'alçada. Cirerer d'Arbós. Aquest arbre està molt vist per als boscos mediterranis. Té un fruit anomenat arbós o arbosa. Arbre de 4 o 7 metres amb tronc vermellós, més o menys cobert de llargues escates grisenques. Sortida al bosc de Santiga. Aquesta sortida va ser molt divertida perquè vam aprendre coses noves sobre la naturalesa. Jo he escollit aquesta imatge perquè estàvem parlant sobre les petjades dels animals. Em va semblar molt interessant. Com es pot veure a la imatge, això és una cadena tròfica de Barberà del Vallès. Tres consells per conservar el bosc. No arrencar plantes del bosc. No matar els animals i, per últim, no tirar escombraries a l'aigua ni al bosc.